Bé, benvinguts en aquest acte d'avui. Molt contenta de tenir aquesta sala tan plena, vol dir que és un honor i que aquest acte tingui tant interès. Com ja sabeu, a Òmnium tenim el lema de llengua, cultura i país i ens venia molt de gust de tractar la llengua i fer una conferència com aquesta, d'aquest estil. Com ha anat que la fem? Doncs bé, aquí tenim a la meva dreta la Montse Riu, que és de l'associació d'amics de la Vall de Caboet, i es va posar en contacte amb nosaltres, amb Òmnium, perquè ens va oferir de fer una conferència sobre els primers textos en català. Nosaltres de seguida vam dir que sí, i després d'uns mesos de gestionar-ho, d'organitzar-ho, és a dir, trobar qui seria la persona adequada per tenir com a conferenciant, que ella ja el tenia al cap, que era en Joan Anton Ravella, buscar un espai com aquesta magnífica sala que està de fa molt poc inaugurada i creiem que és perfecta. Trobar un dia, una data, doncs bé, ha arribat el dia, que és avui, i bé, m'agradaria dir-vos que tenim aquí davant, ho dic perquè després quan s'acabi l'acte ho podreu gaudir d'ell, tenim un document original que és els greuges dels homes de Sant Pere de Grau d'Escales. És un document que tenim aquí a l'arxiu, que mossèn Benigna és qui el cuida, qui el guarda i ens l'ha portat fins aquí. I crec que serà molt interessant que quan acabi l'acte pugueu gaudir d'ell. El tenim aquí al costat de la Montse, és un document molt important. I bé, doncs, dit això, el que faig és donar pas a la Montse Riu perquè presenti en Joan Anton Ravella, però que també tindrà uns minuts per poder explicar una miqueta de la seva associació i estarem encantats perquè creiem que és una associació molt interessant i que ens agradarà saber d'ella. Doncs endavant, Montse. Moltes gràcies, seré breu, perquè aquí el que interessa és que en Joan Anton Ravella ens parli d'aquests primers textos de la llengua catalana. En primer de tot, dir-vos que l'associació, l'any 1987, l'Associació d'Amics de la Vall de Caboet, es va constituir i, evidentment, com en tota associació, les seves finalitats és de preservar, divulgar i cuidar el patrimoni de la vall. Jo em centraré ara, perquè vull ser breu, amb aquells aspectes pròpiament relacionats amb el llinatge dels senyors de Caboet i els greuges de Guitarisard. Tothom, potser molts de vosaltres recordareu que fa uns anys enrere es feia una obra de teatre que la va escriure i en els primers temps, diguem-ne, dirigir en Esteve Albert i Corp, que es deia Arnaldeta de Caboet en temps del catarisme. Doncs bé, aquesta va ser la primera entrada, jo crec que des de l'associació que vam fer, entrava en el sentit de tenir-ne consciència en el llinatge dels senyors de Caboet. Bé, aquesta activitat de l'Arnaldeta es va acabar i durant uns anys que potser no vam fer massa cosa, però ja teníem al cap el fet de... A veure, no passa res. Ja teníem al cap de difondre un dels primers textos de la llengua catalana, dic un, perquè dins això ho explicarà el Joan Anton, però dins dels primers textos n'hi ha uns quants, un dels primers textos que precisament tenia com a protagonista un senyor de Caboet, Guitarisard, senyor de Caboet. I és així com vam contactar precisament amb Joan Anton Ravella i amb Josep Moran, doncs bé, per saber una mica, perquè ens expliquessin una mica el què. Precisament en Joan Anton Ravella ens va dir, doncs no fa gaire he acabat per una empresa que es diu Millennium Liber, que es dedica pròpiament a crear facsímils, doncs no fa gaire que s'ha creat el facsímil dels greuges de Guitarisard, senyor de Caboet. Semblava una mica com una premonició. Doncs bé, d'aquí contactem amb Millennium Liber i ens van regalar un facsímil dels greuges de Guitarisard, que és aquest que veieu precisament a la imatge, i la foto que veieu aquí, això és un facsímil, l'original està a la Biblioteca Nacional de Catalunya. Llavors, aquí tenim precisament l'església de Sant Cerni romànica. Recordeu que a Cabó hi ha dues esglésies de Sant Cerni, la romànica i la del segle XX. I bé, vam dir, doncs, endavant, contactem amb Joan Anton Ravella, contactem amb Millennium Liber per fer alguna cosa amb tot això. Doncs bé, ve d'aquí
Fa 5 anys, el 2014, els greuges de Guitar Isern van tornar a casa. Els originals d'aquests greuges els va trobar Joaquim Miret i Sans, que precisament enguany es commemora el centenari de la mort de Joaquim Miret i Sans. D'aquí que també hagueu vist que l'acte forma part dels actes que es fan sobre el centenari de la mort de Joaquim Miret i Sans. Doncs bé, vam fer una conferència sobre la importància històrica i lingüística dels greuges i a més, aquests greuges els van posar pròpiament dins d'una peanya. Quan dic els greuges vull dir el facsímil. I ho vam titular així, és a dir, els greuges tornen a casa. És evident que aquest document es va trobar a l'antiga canònica agustiniana d'Organyà, actual església parroquial, perquè, a veure, tinguem clar una cosa, el que avui en dia són 2 municipis, Vall de Cabó i Organyà, quan estem parlant de l'època del domini dels senyors de Caboet, tot formava part del mateix PAC. Vull dir que avui en dia són 2 municipis, però en aquell moment no. Doncs bé, fem la conferència i des del 2014 fins ara han fet ja 15 jornades de portes obertes. Cal tenir en compte una cosa, Cabó no és la Seu d'Urgell, no és Organyà, per anar a Cabó i es ven expressament. Doncs bé, el 2017 vam crear pròpiament el que podem anomenar l'exposició permanent, que hi ha 4 plafons, un parla de l'església, l'altre parla pròpiament del llinatge dels Caboet, i llavors hi ha 2 plafons que són, un parla dels Caboet, dels greuges, i l'altre plafó és un plafó, que evidentment els ha fet en Joan Anton Ravelles, qui els ha elaborat, es desgrana. Tenim els greuges, que ja us explicarà ell, és un text majoritàriament en català per una presència de llatí. Doncs bé, podeu llegir el català de fa 900 anys, frases com rancur-me d'un bou d'Olivadares no li vol redre, rancur-me d'una vaca de Guillamole no la vol redre. Doncs això ho trobem en català actual. Bé, l'associació, recordo, objectius, difondre el patrimoni dels Caboet, dels greuges, patrimoni de la vall, i fem accions perquè se'ns conegui. Aquesta de fet n'és una. Vam contactar precisament amb, com es diu ara, Descobrir Catalunya, i perquè ho sapigueu, això a les biblioteques públiques ho podeu trobar, la biblioteca en el número de febrer de Descobrir Catalunya ens van dedicar un article que parla pels orígens del català precisament en el que seria l'Alt Urgell. Parla de greuges i parla d'homilies. Han fet més activitats. Aquí tenim precisament, us he donat a tots un paperet que alguns potser no sabíeu ben bé el què. Doncs el que tenim és precisament això. Aquí teniu les jornades de portes obertes que fem precisament enguany, aquest estiu, generalment els dissabtes, de 10 a 1, dissabtes de juliol, dissabtes d'agost, dissabtes els 2 primers de setembre. I també aquestes jornades les incloguem dins del que serien activitats dins del que és pròpiament l'any Miret i Sans. I per acabar, nosaltres com a associació, evidentment, volem anar més enllà, i ja que sé que a la sala hi ha polítics, doncs una especial crida cap als polítics que ens representen. Volem anar més enllà. Què vull dir volem anar més enllà? Volem crear sinergies amb altres indrets. Pallars, Solsonès, aquesta foto d'aquí és de Sant Pere de Grau d'Escales, i aquesta imatge que veieu aquí és aquest document que teniu aquí. És a dir, això és l'original, l'original dels greuges de Sant Pere de Grau d'Escales, són posteriors als greuges de Guitar Isern, i volem crear sinergies, volem crear com una mena, diguem-ne, de ruta, que no cal fer cap cosa extraordinària, però que la gent prengui consciència d'aquests documents i que entre aquells indrets on s'han donat aquests documents creem precisament sinergies. Ja està, moltes gràcies. Doncs bé, i ara ja us presento en Joan Anton Ravella, que farà aquesta interessantíssima conferència sobre els primers textos de la llengua catalana. Ell és doctor en filologia catalana i especialista en lingüística històrica i onomàstica. Joan Anton és cap de l'Oficina d'Onomàstica de l'Institut d'Estudis Catalans i forma part de la Comissió de Toponímia de Catalunya. Ha realitzat nombrosos treballs sobre gramàtica històrica i onomàstica, alhora que ha publicat
l'edició i estudi dels textos antics, com els greuges de Guitarisar, senyor de Cabuet, o Un matrimoni desavingut i un gat metzinat, procés criminal barceloní del segle XIV. Amb motiu de l'any Fabra, col·laborant en l'edició Pompeu Fabra 2018, Fabra i la nomàstica, i conjuntament amb el gran doctor en Història de la Llengua, en Josep Moran, ha publicat Diccionari Etimològic Manual, primers textos de la llengua catalana, que és un llibre que està exhaurit. Jo tinc aquí l'exemplar de la Biblioteca de Sant Agustí, vull dir que comprar-lo pot ser difícil, però la Biblioteca de Sant Agustí el tenen, vull dir, no és excusa per no llegir-lo. I després el naixement de la consciència lingüística de la llengua catalana i gramàtica històrica de la llengua catalana. És el comissari de l'exposició Jo Fidel Esboceré, coproduïda pels ajuntaments de Tremp i Arenys de Noguera, i és com no qui elabora el contingut dels plafons sobre els greuges de Guitarisar. Amb ell us deixo. Moltes gràcies.